Bona nit a tothom. Molt de gust en poder-nos retrobar de nou a la sala del casal Robert Brilles i poder gaudir d'una altra conferència del grup d'estudis. A mi em pertoca fer la presentació. Intentaré ser molt breu, 5-10 minuts com a molt, amb 4-5 diapositives, i després en parlarà en Xavier Morata i Martín, que és un especialista del Centre d'Estudis del Baix Llobregat i que farà una exposició sobre els recursos hídrics a nivell del Baix Llobregat. Aviam. La primera diapositiva és un esquema matemàtic, gràfic, abstracte. Començo. És a dir, al llarg de la història ens trobarem que les societats, els pobles, tenen dos elements bàsics que determinen l'existència i el consum de l'aigua. Una, l'aigua. No tenen res d'aigua, aquí on hi ha menys, un desert, o tenen molta aigua. La qüestió és aquí entremig quina és la disposició de l'aigua de les societats. El Pol Nord tenen molta aigua, però està congelada, no serveix de res. I aquí entremig hi haurà més o menys aigua i si la podem aconseguir o no la podem aconseguir. Esplugues de Llobregat, fa 150 anys, hi havia els pous d'aigua, alguna mina d'aigua i ja està. Però clar, hi havia 1.000 habitants, no se'n necessitava més. L'altre factor és la població. Hi ha poca població, Esplugues a l'any 1800, 1.000 habitants, pous, unes mines d'aigua, però a partir del 1956, quan comença a créixer la població de manera aritmètica i de manera important, es multiplica per 10 en un període de 20 anys, les necessitats d'aigua són molt importants. I es necessita que Esplugues arribi un cabal d'aigua cada vegada més gran per satisfer les necessitats d'aquesta població. Si això ho traslladem a la gran Barcelona, no Barcelona ciutat, sinó a Barcelona i les 4 comarques de la rodalia que l'envolten, és evident que cada vegada hi ha més població i hi ha més necessitat de cabal d'aigua. Això és un procés històric, evolutiu, que els estudiosos dels recursos hídrics han pautat al llarg del temps en funció de dues constants que han aparegut. L'evolució tècnica per extreure aquesta aigua i fer-la portar cap aquí o cap allà on sigui i l'evolució econòmica, és a dir, hi ha necessitats econòmiques que exigeixen que arribi aigua o electricitat, el que sigui, i que pugui haver-hi un desenvolupament econòmic en funció d'aquesta evolució. Això és el concepte abstracte. Esplugues de Llobregat, del 1600 al 1900. Teníem les mines que van existir. Aquestes mines eren de la gent rica. Aquestes mines es venia la seva aigua a un preu determinat, però hi havia pous d'aigua, que són els punts grocs. Els punts grocs sempre estan a prop d'una casa, d'una masia. La carretera que ve de Sant Just a Sant Feliu ve per aquí, aquesta línia d'aquí, i se'n va cap a l'Hospitalet seguint aquesta línia. Les mines baixen des de la muntanya. Hi ha la mina Vidal, que ve de Sant Just, creada el 1862, puja cap al Raval i llavors baixa cap aquí baix, baixa cap al centre d'Esplugues i cap a Can Vidalet, que és aquesta línia Granate, i arriba a Can Vidalet. Hi ha una altra mina al costat mateix, aquí com fa aquest angle recte, que és Can Clota. Aquesta mina, tal com diu allà, 1609, documentat, puja fins allà, després de l'autopista immediatament, i porten aigua cap a casa seva. I després hi ha altres mines que baixen de Sant Pere Màrtir. Hi ha la mina de les Monges, feta el 1865, també documentat. I després hi ha unes línies discontínues que intenten ser el nivell freàtic que sabem que passava per allà. I llavors, de sota el nivell freàtic hi ha tots els punts grocs, que tenim constància que existien pous d'aigua,
que la gent anava traient aigua. Però clar, això era una societat agrícola. Tot era terra. Quan plovia l'aigua baixava cap avall, es colava i s'acumulava i plovia més. Després d'això, poso 1900, començarà la industrialització. 1880, hi ha aquest plànol de la Gran Barcelona. Durant tot el segle XIX, especialment a partir del 1850, Barcelona té 500.000 d'habitants aproximadament i és una ciutat que va creixent. Aquí encara no s'ha sortit de la muralla. O sí, aquí ja s'ha sortit de la muralla. Hi ha una gran demanda d'aigua i l'aigua és un negoci. Es creen unes 16 o 18 companyies que porten aigua de diferents llocs. Però el 1880, aquella línia vermella és Cornellà. Si us fixeu en aquella línia, va resseguint, veieu el nom de Cornellà? Cornellà, Collblanc, Hospitalet, aquesta línia va baixant, va portant aigua cap a Barcelona. Qui fa aquesta explotació d'aigua és una companyia que es diu Companyia d'Aigües de Barcelona, que no és l'ESGAP, i porta aigua cap a Barcelona. Esplugues pràcticament tenien poca cosa. El 1890, aquesta companyia el que fa és arribar l'aigua, fa un projecte per distribuir l'aigua cap a Barcelona, pujant cap a Esplugues. Per què? Per distribuir l'aigua hi ha dues condicions bàsiques: l'existència d'aigua, i la segona, que millora aquesta aigua, és la pressió. Per tal de millorar la pressió per aconseguir-la, decideixen pujar-la cap a Esplugues, al carrer del Nord. Es compra una finca que era propietat de Campí i es fa un dipòsit de 15.000 metres cúbics i se'n fa un altre a la muntanya de Sant Pere Màrtir de 10.000 metres cúbics. L'aigua es bombeja des de Cornellà, es fa pujar cap a dalt i es distribueix per Barcelona a partir d'allà. Aquesta lluita entre empreses fa que aquestes mateixes empreses evolucionin. El 1892, la Societat d'Aigües Generals de Barcelona, una altra empresa, en aquells moments de capital francès, que és l'empresa principal que durant tot el segle XIX anirà engolint totes les petites empreses que es creen a aquesta Barcelona. L'última empresa que assimila és aquesta. Aquesta empresa de capital català va fer una cosa, va punxar a Cornellà i va començar a treure l'aigua del nivell freàtic i la va començar a portar cap a Barcelona. Quan la compra la Societat General d'Aigües de Barcelona, fan aquesta evolució tècnica i la pugen cap a Esplugues i cap a Sant Pere Màrtir. Un recurs tècnic, allò que deia abans. Aquest és un plànol del 1925, 25 anys després, tot està en funcionament. Aquí al mig, aquí sota al mig, representa distribució ordinària. Això representa que és la ciutat de Barcelona i des del Besòs a la vostra dreta i des del Baix Llobregat a la nostra dreta, esquerra, l'aigua a través dels diferents dipòsits va pujant en altura, la bombegen gràcies als sistemes hidràulics i gràcies a l'electricitat, l'electrificació, i l'aigua es va distribuint cap a Barcelona. És una aigua neta, higiènica i permet una bona arribada de l'aigua. Què passa cap al 1930? Barcelona té pràcticament 1.800.000, 900.000 habitants. I quin és el futur de l'aigua? Barcelona en aquests moments, la gran Barcelona, no Barcelona ciutat, el que Baix Llobregat, els pobles de la Rodalia, pràcticament són 3 milions d'habitants
I si comptem les 4 comarques que envolten, Baix Llobregat, els 2 Vallesos i el Maresme, són 4 milions d'habitants. Vol dir que la tecnologia que s'ha de crear per distribuir aquesta aigua ha de ser molt potent. En 150 anys que ha passat, o 100 anys, aquesta tecnologia ha fet un progrés important. I acabo la meva intervenció amb aquest mateix concepte. La quantitat d'aigua que disposem, la població que va creixent. Quin és el futur de l'aigua? Segurament que, com hem passat 4 anys de sequera terrible, això es tornarà a repetir. Llavors l'aigua la traurem segurament de les dessaladores que ens vindran a l'aigua del mar, per totes les que pugui haver per la costa, i aprofitar amb un consum important d'energia elèctrica i puguem tenir aigua a casa. L'efecte climàtic ja és una altra història i ja està. Ara, jo el que us volia dir és que en Xavier Morata i Martín viu a Cornellà, és mestre industrial, és des de fa molts anys membre del Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat, sobretot especialitzat en els projectes de l'aigua a nivell del Baix Llobregat. Coordina la col·lecció de guies Camins d'aigua. També és coordinador de l'última guia publicada, Descobrir el canal de l'Infanta, publicat el 2020, i ha publicat 2 llibres sobre el mateix tema. El riu més treballador, publicat el 2017, i el Baix Llobregat, font de l'àrea metropolitana. I realment és així, és la font, perquè ens porta des de Cornellà i des de Sant Joan d'Espí ens fan arribar aquesta aigua. I ja està. Gràcies. Bé, doncs, en principi aquesta xerrada sorgeix d'una ponència que el Centre d'Estudis Comarcals em va demanar que fes a una trobada de centres d'estudis locals que va haver a Olesa de Montserrat al novembre de l'any passat. El fil conductor d'aquella jornada era la dimensió natural del patrimoni industrial. Avui en dia considerem el patrimoni industrial com una cosa diferent i enfrontada fins i tot a la natura, a l'element natural. Però va haver un tipus d'indústries, al principi de la revolució industrial, que estaven molt vinculades al medi natural, molt vinculades, com ara veurem, i una mica la ponència anava d'això. Que el Baix Llobregat és territori industrial, ho sabem, és una cosa coneguda. Més de 200, fins i tot 300 anys, fan que tota la comarca està plena de vestigis industrials i, per tant, és una cosa molt evident. Però el Baix Llobregat és també territori d'aigua. Tenim un riu, que és un bé preuat al planeta Terra. Tenim nom de riu que, tot i que sembla una tonteria, no ho és. És a dir, el riu Llobregat passa per 4 comarques, però només una porta el seu nom. Hi ha moltes comarques amb riu, però poques porten el seu nom. És a dir, portar el nom del riu, d'alguna manera, identifica com la comarca es vincula amb aquest riu, com viu el riu. Per tant, el Baix Llobregat, d'alguna manera, demostra pel seu nom que vol tenir una gran vinculació amb el riu, i de fet la té. Tenim mar. A Catalunya hi ha poques comarques amb mar. Nosaltres som una de les comarques amb mar, que és una font de vida, i per tant és important tenir mar. Tenim un delta que és fruit del riu i del mar, amb un sistema d'aiguamolls de gran valor mediambiental, tot i que AENA encara no s'ha assabentat d'aquest valor fonamental, però el té. I tenim un aqüífer confinat, que és una bossa d'aigua dolça i potable, de gran qualitat, i d'uns 100 hectòmetres cúbics. I 100 hectòmetres cúbics és el pantà de la Baells ple. És a dir, Déu-n'hi-do. Que a més
ens va salvar la vida a la sequera del 2008. Ens va salvar literalment la vida. És l'ACA, aquesta bossa d'aigua, l'aqüífer confinat del Delta del Llobregat, el té considerat com una reserva estratègica i el cuida molt, i allà està. No s'extreu massa aigua precisament per mantenir-ho amb un nivell alt, i el 2008 va ser la reserva que ens va lliurar d'un gran patiment, perquè aquella sequera va ser molt forta. Encara, en aquests moments, l'ACA considera l'aqüífer profund com una reserva estratègica. Per posar en valor aquesta vinculació entre la comarca i l'aigua, el Centre d'Estudis Comarcals va decidir publicar una col·lecció de guies, de les quals hem publicat 3. El riu més treballador, el 2017, el Baix Llobregat, font de l'àrea metropolitana, el 2018, i Descobrir el canal de la Infanta, el 2020. Coordinar aquesta col·lecció em va permetre arribar a 2 conclusions. La primera és que busquis el que busquis, al Baix Llobregat trobes patrimoni industrial. Literalment ensopegues en patrimoni industrial. És espectacular. Vostès mateixos, aquí a Esplugues, si volten una mica, trobaran un patrimoni industrial molt important en la Rajoleta, però si volten una mica més, trobaran 3 aqüeductes que són clarament, que després els veurem, que són clarament patrimoni industrial i que els tenen aquí, al costat. És a dir, al Baix Llobregat trobar patrimoni industrial és una cosa molt freqüent. I la segona conclusió és que la dimensió natural del nostre patrimoni industrial, és extraordinària. És a dir, la vinculació del patrimoni natural o de bona part del patrimoni industrial del Baix Llobregat amb la natura és extraordinària. I bàsicament ens ve donada per 2 elements que són molt importants. Per una banda, la fàbrica de riu, que és la fàbrica que va a buscar el riu per trobar la seva energia, i per altra banda, la indústria extractiva de la que ara el Josep fa una estona ha parlat una mica. Sobre la indústria extractiva és més intuïtiu i no dedicaré massa temps, però sobre les fàbriques de riu permetem que estigui uns minuts explicant què és el concepte de fàbrica de riu, perquè sovint no s'entén. Fàbrica de riu què vol dir? Tots hem sentit de la colònia Sedó o d'altres colònies, sabem més o menys el que són, però què és una fàbrica de riu? Doncs la fàbrica de riu és la solució que alguns empresaris van trobar a la falta d'energia que necessitaven per fer funcionar les seves màquines. Fins als anys 30 del segle XIX, les fàbriques funcionaven sense energia. Quan dic això a grups de joves, no ho entenen. Què és això que una fàbrica funcioni sense energia? Doncs justament és això. No hi havia energia. És a dir, no hi havia electricitat. La primera central elèctrica a Catalunya i a Espanya, i per tant al Baix Llobregat, va ser Canaletes, que va ser una centraleta a la plaça de Canaletes de Barcelona, una centraleta per fer enllumenat públic i 4 aparadors, i era una cosa extraordinària i la gent anava allà a veure-ho. Però la primera central elèctrica amb cara i ulls que tenia capacitat de força motriu va ser la central de la Mata. La central de la Mata és a les 3 xemeneies del carrer de la Mata, prop del Paral·lel. No hi havia motor d'explosió. Quan parlo amb joves, ens diuen, bueno, com posen un motor d'una moto o d'un cotxe. No, és que el primer motor que podia proporcionar energia en cara i ulls va ser el motor Otto, que és el que encara fan servir els nostres cotxes, els que no són elèctrics, que va ser del 1876, i estàvem parlant dels anys 30, és a dir, als anys 30 ni electricitat ni motor d'explosió. No màquina de vapor. La màquina de vapor estava inventada feia quasi un segle a Anglaterra, però aquí a Catalunya no va arribar fins pràcticament un segle després. La primera màquina de vapor que es va instal·lar a Espanya, i que va ser a Barcelona, va ser a la fàbrica Bona Plata el 1833. Per tant, feien funcionar les seves màquines amb la força humana i s'enllumenaven cremant greixos animals amb candils i espelmes. Aquesta era la realitat dels anys 30 del segle XIX. Bé, doncs, si ara
els proposo que ens fixem a la indústria textil per veure una mica aquella realitat. Per què indústria textil? Doncs perquè és la que ens aporta més patrimoni industrial a la nostra comarca. Ara veurem, hi ha moltes indústries, molt patrimoni d'indústria textil. Si ens fixem en un dels seus processos, que és el procés de filat, les indústries textils tenen dos grans processos. El filat, que és la transformació d'una fibra, sigui vegetal com el cotó o animal com la llana, aquesta fibra es té que transformar en fil per poder-la teixir. I l'altra funció de la indústria textil és teixir. Una vegada té el fil, es teixeix i es fa la tela. Doncs aquests processos a vegades es fan en la mateixa indústria, hi ha filat i teixit i moltes vegades hi ha només que filat. Ara ens fixarem en el filat perquè és el que fa servir més energia. Si ens fixem, què veiem aquí? És la creació d'un operari que fa funcionar una màquina filadora de 8 fusos, els fusos són els carrets de fil que veuen aquí, que es deia Spinning Jenny, i si s'hi fixen, qui aporta l'energia al conjunt persona-màquina és la persona. Aquí en aquest clip també es veu l'altra funció que és el teixit. Nosaltres ens dedicarem només a la funció de filat. Bé, doncs la grandària de les indústries de filat es mesurava en el nombre de fusos. Veiem que aquesta màquina comptava amb 8 fusos, però van arribar a funcionar fins a 15 i fins i tot més. On estava el límit? Doncs en la força humana. Van arribar a la conclusió que molts més de 15 fusos una persona no podia moure aquesta màquina i estàvem al límit de la força humana. Per tant, si una empresa volia tenir molts fusos, tenia que tenir moltes màquines i per tant moltes persones. Cada màquina, una persona. Aquí poso l'exemple. Si una empresa vol tenir 150 fusos, tindrà que tenir 10 màquines d'aquestes de 15 fusos i per tant 10 treballadors. Bé, però l'any 1833 la fàbrica Bonaplata, que ja li he parlat d'ella, a Barcelona posa en servei una màquina de vapor que li permet treballar en filadores que són de ferro, no de fusta, perquè aquesta que hem vist era de fusta, que és més lleugera, són de ferro i són molt més grans. Aquí veiem una màquina que es diu la Mulgeni. És de ferro colat, de 150 fusos. Parlàvem de 15, aquesta de 150. Si se fixen, l'operari ja no mou la màquina. La màquina és moguda per unes politxes que la fan moure sense esforç de l'operari. Aquest senyor no està movent la màquina, està controlant. No està movent, fins i tot podia seure a estones. Si s'hi fixen, és una màquina que es mou sola, ara tornarà al carro. És pràcticament igual que la Spinning Jenny, la que hem vist manual, però molt més gran, i es mou sola. Per tant, estem davant d'una situació que és que l'energia esdevé vital. La competència esdevé molt desigual, òbviament, perquè no es pot competir amb una màquina d'aquest tipus, amb una empresa que té energia. Ningú podia competir a la Bonaplata amb les màquines manuals. L'energia esdevé capital. Ja està clar. O tenim energia o tanquem. No hi ha més remei, no hi ha més opció, no es pot competir. Trobar-la és imprescindible. Ja està, és així d'evident. Trobar-la és imprescindible. Llavors, què fan? Alguns empresaris, probablement la primera opció fora instal·lar una màquina de vapor. Doncs, escolta, si la Bonaplata ha instal·lat una màquina de vapor, instal·lem màquina de vapor nosaltres. Però això té alguns problemes. A Catalunya tenim un carbó, primer és poc, i segon és molt dolent. Els carbons del Ripollès i del Berguedà són lignits, són carbons molt poc energètics, són dolents. Cal portar carbons que són més energètics, com la hulla bituminosa o l'antracita, que venen del Regne Unit, bàsicament venen del país de Gal·les.
comprar un país estranger introdueix inseguretat de subministrament i inestabilitat de preus. Cal desenvolupar tota una logística per fer arribar el carbó a la fàbrica i cal tenir una nau gran per guardar el carbó a cobert. Mullar el carbó no és bona idea. Cada quilo de fil necessita 2,6 quilos de carbó. Si és ulla, però si és antracita, si és lignit, gairebé el doble. I aquí rau la necessitat d'importar-lo. És que si tens que desenvolupar la infraestructura per portar el carbó, al Museu Tèxtil de Terrassa, si el visiten, els diuen aquí arribaven 60 vagons al dia de carbó, perquè allò era un vapor. Si estàs a prop d'una estació, d'una via de ferrocarril, si tens la possibilitat de que arribi el ferrocarril a casa teva, doncs, bueno, doblar, perquè clar, si en lloc d'ulla fas la teva fàbrica amb lignit, tens que doblar la quantitat de carbó. Doblar un tren és posar dos trens. Bueno, és més car, és el doble, òbviament. Però si tu tens la fàbrica a Esplugues, que no té tren, i portes els 60 carros d'ulla, que són 60 carros, 60 cavalls i 60 carreters, i compres lignit, necessites 120 carros, 120 cavalls, 120 carreters. Per tant, òbviament, es tracta de comprar el carbó més energètic, que és el carbó que ve de la importació. Llavors, alguns empresaris van mirar cap al riu i van veure que els molins fariners els podien proporcionar aquesta energia, com ara veurem a la fàbrica de Miquel Puig. I comencen a comprar aquests molins i comencen a aparèixer les nostres fàbriques de riu, al Baix Llobregat. D'aquí venen les fàbriques de riu, de la necessitat de trobar energia. Ara veurem si els hi sortien les comptes. Per aquesta exposició he seleccionat 29 instal·lacions, de les quals 27 apareixen en les guies que els he citat. Totes elles estan relacionades amb el medi natural a través de l'aigua i per això el nom aquest de patrimoni d'aigua. Ara els proposo que comencem a caminar una mica pel Baix Llobregat i anem a fer una excursioneta virtual pel Baix Llobregat veient aquestes instal·lacions, aquestes fàbriques de riu i altres instal·lacions relacionades amb l'aigua. Comencem a Esparreguera. Què veiem aquí? Dues instal·lacions, tot i que semblen una. La primera, la resclosa del Cairat, any 1880, és aquesta resclosa d'aquí. Bé, doncs aquesta resclosa es va instal·lar per portar l'aigua a la fàbrica de Miquel Puig, que després és coneguda com la colònia Sedó, que ara veurem. D'aquí es portava l'aigua cap allà, cap a una turbina de 1.400 cavalls, que ara veurem. Però hi ha una altra instal·lació que és posterior, 23 anys posterior, que és aquesta d'aquí, que és la central de preu de presa del Cairat. És una central de 2.300 quilowatts, són 2,3 megawatts, i és una central hidroelèctrica que té una certa importància. Continuem riu avall. Riu avall, 3,4 quilòmetres riu avall. Què veiem aquí? La resclosa d'Embroquetes. Per què d'Embroquetes? Perquè hi havia un molí, que tenim referències del segle XVII. Per això aquí dic que és del segle XVII. Tot i aquesta, les rescloses, el riu Llobregat és un riu amb molt mal geni, mal caràcter, i va trencant les rescloses. Per tant, aquesta no és del segle XVII. Cap de les que veurem en aquestes fotografies són del segle XVII, però les referències de les primeres rescloses en aquell lloc són del segle XVII, que feien anar un molí, el molí d'Embroquetes. I aquí són les comportes que estarien aquí, les comportes que donen accés al canal que portava l'aigua fins a la turbina. Què ens trobem a la següent? Doncs ens trobem la colònia Sedó. Aquí ens entendrem una mica perquè si ens fixem, aquí veiem d'entrada dos aprofitaments energètics. El primer és aquesta resclosa que acabem de veure, el canal aquest que porta l'aigua fins aquí, que es produeix l'aprofitament energètic, i aquí és el canal de desguàs. Actualment, això és una central hidroelèctrica de 260 quilowatts, però l'any 1846
quan el senyor Miquel Puig va comprar el molí d'en Broquetes, era una roda hidràulica de 120 cavalls. Però aquesta roda hidràulica de 120 cavalls li va possibilitar fer una filatura de 5.000 fusos i un tissatge de 100 màquines. 5.000 fusos amb màquines de 15, les manuals, suposava 330 màquines. Això vol dir 330 treballadors. 5.000 fusos amb la màquina... La Mulgeni de 150 fusos suposava tenir 33 màquines. Per tant, era 33 màquines contra 330. Sortien els números? Òbviament. Òbviament. Si aquest senyor hagués volgut tenir una fàbrica, una filatura de 5.000 fusos a Esplugues, ha tingut que contractar 330 treballadors. És evident que és impossible la competència. Per tant, sortien els números. Bé, què veiem a més? Aquí, això és un canal que acaba amb aquesta aqüeducte en corba i aquí hi ha la caiguda de 35 metres i aquí es produeix l'aprofitament energètic de Broquetes amb una turbina que és aquesta, la turbina de la anomenada Colònia Sedó, de 1.400 cavalls. Aquesta turbina es va muntar a 1880. I què es veu? Bueno, aquesta turbina, és la planastra que he dit, 1.400 cavalls, va permetre multiplicar la filatura per 5, és a dir, va passar de ser una indústria de 5.000 fusos a una indústria de 25.000 fusos i una indústria de 100 màquines de teixir a una indústria de 500 màquines de teixir. Una de les indústries més grans del Baix Llobregat. Bé, què veiem en aquesta imatge? Doncs veiem la fàbrica de Miquel Puig, que és tota aquesta instal·lació aquí. És la gran fàbrica que el senyor Miquel Puig va comprar al molí de Broquetes i va instal·lar aquesta fàbrica. I quina és la quarta cosa que veiem? Doncs la colònia de treballadors. Tot això són vivendes dels treballadors perquè això va esdevenir una colònia industrial. Algunes de les fàbriques de riu muntaven, sobretot les que estaven allunyades dels pobles, el cas d'aquesta està molt lluny d'Esparreguera, muntaven colònies perquè visquessin els seus treballadors, no estiguessin que desplaçar. I aquí és la colònia. Per tant, són les quatre coses que... La colònia va ser iniciada per Josep Puig, que és el fill del Miquel Puig, a l'any 1863. Continuem. 2,1 quilòmetres riu avall, resclosa de Gualba. Anys 20, per què anys 20? Bueno, perquè d'aquesta tenim documentació de que el riu la Blanca i als anys 20 del segle XX es va tenir que fer nova. Per tant, tenim referències del segle XVII. De nou, un molí, el molí d'Esgualba, que va funcionar fins que un industrial que ara veurem el va comprar. Aquí aquesta és la resclosa i aquí les comportes que donen pas al canal que alimenta l'aprofitament energètic. Què alimenta aquell canal? Doncs això que veiem aquí. Un aprofitament energètic que està, el canal ve per aquí, aquí està l'aprofitament energètic. Què més trobem? Una fàbrica de riu comprada pel senyor que és un industrial que es deia Josep Cuspinera l'any 1882, va instal·lar aquesta indústria que després es va dir Càtex Molí, però que si vostès... Això està a Olesa. Si vostès van a Olesa i pregunten per aquest indret, tothom d'Olesa li dirà que això és el molí, com el molí. Si s'hi fixen, es repeteix el patró. Molí que és comprat per un industrial i esdevé fàbrica de riu. Actualment és un polígon industrial, però l'aprofitament energètic és actiu. Està encara... Això ja no és una fàbrica tèxtil, és un polígon industrial. La fàbrica va tancar, però l'aprofitament energètic encara funciona, com funciona el de Broquetes de la colònia Sedó. Ens trobem amb la resclosa de Can Bros, segle XIX. Aquesta, al segle XVII no hi havia cap molí. Va ser al segle XIX que van construir la resclosa, però precisament per instal·lar un molí. És a dir, aquesta resclosa és per un molí.
un molí que no és del segle XVII sinó del segle XIX. Així va començar. Al principi del segle XIX hi havia un molí a Can Bros. Molí comprat per un industrial que venia d'Igualada, que es deia Ramon Castells, el 1852. Llavors ja instal·la la fàbrica. Aquí el que veiem és l'aprofitament energètic, que seria el canal entraria per aquí, l'aprofitament estaria aquí, aquí tenim la fàbrica i aquí tenim la colònia, perquè aquest senyor, i aquí això també és colònia, aquest senyor també va muntar colònia, entre altres coses perquè això també està lluny de Martorell i lluny d'Abrera, i era necessari que els treballadors estiguessin a prop. Actualment és absolutament inactiva, a excepció de, diguin-m'ho vostès, què està actiu aquí? Doncs l'aprofitament energètic. L'aprofitament energètic. És un patró que es repeteix. Molí fariner, fàbrica de riu, fàbrica que tanca, aprofitament energètic que continua. 6 quilòmetres riu avall ens trobaríem, abans de l'any 2000, ens trobaríem amb la resclosa, aquesta que és anomenada resclosa C2. Això és el congost de Martorell. Aquest és el pont del carrilet antic, que era de ferro. Ara aquí trobaríem un pont de doble via i de formigó, i la resclosa ja no hi és. Es va demolir als anys 2000, quan es va rebaixar la llera del riu per permetre una evacuació de 4.000 metres cúbics segon, que els tècnics diuen que és suficient per aguantar una riuada com la de l'any 71. Jo no vull veure baixar 4.000 metres pel riu, però bueno. I això, aquí tenim les comportes que estarien posades aquí. Aquestes comportes, aquesta fotografia és actual, estan així, estan deixades, però estan en perfecte estat. Què alimentava això? Doncs això alimentava la central hidroelèctrica de Corbera. Aquesta central hidroelèctrica, si es fixen, aquest és el canal que neix a la resclosa C2. Aquí, això era un dia que no funcionava la central hidroelèctrica. La central hidroelèctrica és això d'aquí. I això és un edifici auxiliar. Aquest dia no funcionava la central hidroelèctrica, òbviament, perquè l'aigua estava desguassant cap al riu. Quan funcionava la central hidroelèctrica, tota l'aigua aquesta anava cap a la central i feia moure les turbines. No es derivava aigua al riu. Actualment, això està així. I per què hauran passat vostès moltes vegades. Això és Corbera, està entre Pallejà i Sant Andreu de la Barca. Si s'hi fixen, la cambra d'aigües és això, que és exactament això. Està igual. El que passa és que hi ha doble via, aquí hi ha via única. I si s'hi fixen, aquest edifici, aquest és justament aquest que és l'edifici auxiliar de la central hidroelèctrica, i el que no està és la central hidroelèctrica. Ha desaparegut. Però es manté, és clarament patrimoni industrial perquè es manté, ho tenim aquí. La cambra d'aigües està com el primer dia. Enviem el mosaic. 1 quilòmetre avall i al Papiol, abans de l'any 2000, trobaríem la resclosa, aquesta resclosa que és la resclosa Capdevila. Aquesta resclosa donava origen a l'anomenat canal Capdevila i més conegut al Papiol de Molins com Rec Vell. La resclosa ja no està des de l'any 2000, però la casa de comportes del Rec Vell encara està. Aquesta fotografia és actual, la poden anar a visitar perquè està al territori, per tant, patrimoni industrial clarament Baix Llobregatí. Aquest canal Capdevila, què alimentava? Doncs alimentava en principi el molí de l'Argemí, que està datat del segle XVII. Aquest edifici, que és el molí, actualment no és molí, és un edifici d'ús agrícola, però havia sigut un molí. I 600 metres riu avall ens trobem amb el molí paperer Capdevila, que alimentava aquest molí Capdevila, que naixia a la resclosa Capdevila. És una planta de molí preciosa, és una llàstima perquè aquest molí, aquest edifici està... Jo li auguro un futur dolent perquè està pràcticament ruïnós i com està lluny de tot arreu, és del municipi del Papiol, però el Papiol no vol saber res perquè està lluny del seu nucli urbà. Estem més a prop de Molins, però no és de Molins.
això acabarà caient. Però és una llàstima perquè és una planta preciosa, és el típic molí paperer, un edifici ple de ventanes. Ventanes és com es diuen els forats aquests a les parets, a la paret dels molins, són forats perquè entri el vent, són assecadors i per tant ventanes perquè entri el vent. Són forats sense vidres i sense porticons, són ventanes. Però no són finestres, són ventanes, perquè és correcte dir-ho en català, aquests forats als molins paperers es diuen ventanes. I a 1,7 quilòmetres riu avall, a Molins de Rei, la fàbrica Ferrer i Mora, de l'any 1888. També era moguda pel Rec Vell. Aquesta fàbrica actualment és la biblioteca anomenada El Molí. Per què anomenada El Molí? Doncs ja sabem, es repeteix la història. Molí originalment, que després va ser comprat per un industrial tèxtil per fer fàbrica de riu i ara actualment és una biblioteca. Aquí acaba la guia del riu més treballador, perquè no hi ha cap més aprofitament energètic del riu Llobregat de Molins cap avall. Tot l'aprofitament del riu Llobregat a la comarca del Baix Llobregat acaba a Molins de Rei. De Molins cap avall no hi ha cap més aprofitament. Però els he dit, hi havia dues instal·lacions que no estan a la guia, però que estan al Baix Llobregat. No estan a la guia perquè no estan al riu Llobregat, però estan al Baix Llobregat i que en aquesta presentació jo vull ensenyar-los. Una és la fàbrica de filatures Molí Fariner de l'any 1884 a Martorell. Si vostès pregunten a Martorell per la fàbrica de filatures, ningú sap on és. Si pregunten pel Molí Fariner, tothom sap on és. La mateixa història, Molí Fariner, esdevé fàbrica textil, aquesta només de filatura, i que al final és coneguda en l'indret com Molí Fariner. I l'altra és el Molí de Can Valle a Vallirana. Com tampoc està al riu Llobregat, tampoc estava a la guia. Però és un molí que hi ha en realitat dos molins, un del segle XV, el més antic de roda horitzontal, i aquest de roda de calaixos del segle XIX. No els he dit abans perquè m'he oblidat, però hi ha una visita que és obligada al Museu de la Colònia Sedó. Aquella turbina que els he ensenyat, això està que visitar, és obligatori. Si no l'han visitat, estan en pecat mortal. Es visita els caps de setmana. Sí, ho tenen programat, obligatori. Bé, doncs una altra visita obligatòria és el molí de Can Valle, de Vallirana. Si no l'han vist, vagin, obligatori també. I encara els faré una altra recomanació després. Aquí hem acabat tot el que és aprofitament energètic directe del riu Llobregat. Però hi ha un altre tipus d'indústries que s'apropen al riu. I això és molt específic del Baix Llobregat. S'apropen al riu per obtenir no la seva energia, sinó la seva aigua. El Josep ens ha parlat d'això. A mitjans del segle XIX, Barcelona enderroca les seves muralles, comença l'Eixample, comença un creixement enorme i comença una gran necessitat d'aigua. Fins aleshores, Barcelona estava proveïda d'aigua per dos grans fonts. Per una banda, el rec Comtal, que portava l'aigua des del riu Besòs, i per altra banda, les mines que baixaven de Collserola. Això és clarament insuficient per una gran ciutat que comença a créixer i llavors comencen a mirar cap al Baix Llobregat. El riu, l'aqüífer, per tant, aquí al Baix Llobregat tenim aigua, doncs anem a buscar al Baix Llobregat. I el Baix Llobregat es converteix en la font de l'àrea metropolitana, en principi de la gran ciutat de Barcelona, però després amb la font de tota l'àrea metropolitana de la ciutat de Barcelona. I què ens trobem? Ara comencem la segona guia, és la guia Baix Llobregat, font de l'àrea metropolitana. Què ens trobem? El que trobem és el Pou Philips-Lille, és de l'any 1909, és de Cornellà. Aquest pou, a part de que a mi em sembla preciós, té la seva història. Aquest pou està construït per l'empresa francesa de construccions metàl·liques Philips-Lille. La Philips-Lille es va fer molt famosa perquè va entomar, i amb molt d'èxit, la construcció dels ascensors de la Torre Eiffel,
que no era cosa fàcil. Era més difícil construir els ascensors que la torre. La torre està quieta, els ascensors tenien que moure. I Phipsville ho va fer i va agafar una gran fama com a gran empresa constructora. Moltes ciutats volien tenir construccions de Phipsville i el cas curiós és que a Espanya només hi ha una ciutat, que és Almeria, que té una construcció Phipsville, que és l'estació de tren d'Almeria. És preciosa, és de Phipsville. Però l'altra construcció que hi ha a Espanya és el pou Phipsville de la central d'aigües de Cornellà. Jo que soc de Cornellà estic molt orgullós d'aquest. El Parc de les Aigües de Cornellà. Ara, l'altra recomanació que els faré és que tenen que anar... Han anat? No els hi dic ja? No fa falta? Bueno, doncs està aquí. El pou Phipsville està al darrere d'aquest edifici, molt a prop de la xemeneia. És la central de Cornellà, el 1909, ho deia Josep abans, necessitem bombar, això està a la cota 10, Barcelona, tota Barcelona està per sobre de la cota 10, per tant necessitem bombar l'aigua que pugui arribar a Barcelona. Doncs això és una estació de bombament, però és una estació de bombament preciosa perquè es feien màquines de vapor, això des del punt de vista industrial s'hauria dit un vapor, i a dintre està, si ja l'han visitat, doncs ja ho saben, la sala de màquines que és, insisteixo, de visita obligatòria. Doncs això necessitava conduccions, aqüeductes per portar l'aigua a Barcelona. I ens trobem al primer aqüeducte. La primera aportació d'aigua a Barcelona, finals del segle XIX, hi ha una companyia que es diu Empresa Concessionària d'Aigües Llobregat. Això no acaba de... No sé si estic tocant alguna cosa. Bueno, i construeix dos aqüeductes per portar l'aigua al primer punt de Barcelona. Es va portar aigua que va ser al poble, que no era Barcelona encara, el poble de Sants. I al segle XIX va arribar l'aigua al poble de Sants mitjançant aquests dos aqüeductes. Un aquest, el de Canyac, que creua el torrent de Can Ferrer, aquí està compartit entre Esplugues i Cornellà i Hospitalet, i l'altre és el de Can Clota. Forma part de la mateixa conducció que porta l'aigua cap al poble de Sants. En realitat la porta a Collblanc i després ja allà es distribueix, però la construcció va ser per portar l'aigua al poble de Sants. I finalment, pel que fa aquesta guia, un altre aqüeducte. Camí de les Aigües, Esplugues, això és cosa vostra. Això és un aqüeducte, tot i que és conegut com el Camí de les Aigües, això és un aqüeducte. Això és... Hi havia la necessitat de portar l'aigua a cotes més altes, hi ha una nova companyia de la que el Josep ha parlat, que és la Societat General d'Aigües de Barcelona, que decideix portar l'aigua a cotes més altes, concretament a la cota 300, i per fer això té que fer un camí, que és una rasa a la muntanya, tota la mateixa cota, que és la cota 300, que no porta enlloc, és a dir, no és un camí, realment no em porta enlloc, simplement és la necessitat per posar la tuberia aquí a sota del camí per portar-la al dipòsit de Sant Pere Màrtir del cota 300, que és del mateix any. Ja està. I aquí acabem la guia del Font de l'Àrea Metropolitana. Quan vam començar a fer la tercera i última guia, que és la del Canal de la Infanta, vam dir, innocents de nosaltres, vam dir, bueno, ara aquí ja no trobarem més indústria. El Canal de la Infanta és un canal de rec. Els canals de rec el que fan és agafar l'aigua del riu i tirar-la als camps. Per tant, no hi ha per indústria. Els canals energètics sí que agafen l'aigua del riu, mouen la turbina i la tornen al riu, però els canals de rec la gasten, per entendre'ns, no la tornen al riu, la distribueixen pel camp. Però no comptaven que estàvem al Baix Llobregat. I el CID, al Baix Llobregat, facis el que facis, ensopegues en indústria. I efectivament vam ensopegar. Vam ensopegar amb el Salt Erasme. Això està a Sant Joan d'Espí, és una fàbrica de cartró. Si s'hi fixen,
Aquest és el Johan Cruyff, l'estadi, perquè s'ubiquin, i aquesta és la fàbrica de cartró. Ara és la seu de Soliança, però en el seu moment era una fàbrica de cartró. I a l'interior està el Salt Erasme. Si s'hi fixen, 21 cavalls. En el riu estàvem parlant de 200 i pico, 300 cavalls. Aquí 21. Per què? Doncs perquè és un canal amb un cabal molt petit i unes alçades de salt molt petites. Per tant, obtenen poca energia. Però 21 cavalls, quan no tens res, és molt. Ens hem fixat abans. 210 era 5.000 fusos. 21 cavalls són 500. Per tant, 21 cavalls, benvinguts siguin. No tenim altra cosa. Però és que continuem pel canal de la Infanta i ens trobem que ara ja no està la fàbrica, però aquí hi havia una fàbrica, que era la fàbrica Quer. Aquests són els vagants. Aquí entrava, quan obrien aquesta comporta, entrava l'aigua cap a la turbina i si estava tancada continuava per aquesta sèquia, que és la sèquia Quer, o era la sèquia Quer. Doncs, aquí tenien un salt de 42 cavalls, bons són, quan no hi ha altra cosa. Continuem pel canal de la Infanta i ens trobem a la fàbrica Rosés, del 1858. Aquí hi havia un salt, una turbina de 48 cavalls, bons són també. Aquesta fàbrica Rosés, a més, tenia una colònia pels seus treballadors. No era una colònia tan completa com la Sedó, que tenia església, botigues i tenia una mica de tot. Aquestes eren només vivendes, però són aquí, encara estan. Tant la fàbrica, bona part de les instal·lacions de la fàbrica, i que ara són, aquestes fotografies són actuals, com la colònia que encara hi és. Continuem pel canal de la Infanta i ja arribem al final. No al final del canal, sinó al final de l'aprofitament energètic del canal. Ens trobem aquí encerclat, està l'edifici del Molí del 1855, a l'interior alberga el Salt Basté de 12 cavalls. Aquí també es nota que el canal va arribant al final, com es va quedant sense aigua perquè l'aigua va regant camps i quan arriba al final queda l'aigua que queda. També són bons. La fotografia no és meva, és del company coautor de la guia Ireneu Castillo. Enviem el mosaic i ja hem acabat. Aquí tenim el mosaic del patrimoni de l'aigua del Baix Llobregat, que alhora és el mosaic de la dimensió natural del patrimoni industrial a la nostra comarca. Doncs moltes gràcies per la seva atenció. Molt bé, moltes gràcies, Xavier. Hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta? Hola, bona tarda. Poder perquè havia estat... Pensava que sortiria en algun moment la colònia Güell, que feien servir, si més no, molta aigua pel que era el tint. Sí, justament, les fàbriques, durant la revolució industrial, les fàbriques es dividien en dos. Totes, no només les tèxtils, però les tèxtils especialment. Es deien fàbriques de riu o vapors. Les fàbriques de riu eren aquestes que hem explicat avui, les que s'apropaven al riu a obtenir la seva energia, i els vapors eren les que funcionaven amb màquines de vapor. A les guies ens hem dedicat a l'aprofitament energètic del riu Llobregat i amb la xerrada parlàvem de la dimensió natural del patrimoni industrial. Les fàbriques que es deien vapor, que eren vapors, no compleixen aquesta condició. Per entendre's d'una forma gràfica i potser una mica infantil, però si un nen tingués que dibuixar una fàbrica de riu, dibuixaria una fabriqueta i un riu al costat, seria una cosa bastant idíl·lica. Si tingués que dibuixar un vapor, dibuixaria una fàbrica amb una xemeneia, és inevitable una xemeneia i fum sortint per allà. Per tant, no compleix aquesta característica de dimensió natural del patrimoni industrial. Per això els vapors no els he citat i la colònia Güell era un vapor. Aquesta és la raó. Hi havia altres vapors a la comarca. Can Bertran, a Sant Feliu era un vapor i uns quants vapors més. I no els hem citat per això, perquè estem parlant de la dimensió natural
del patrimoni industrial. Hem citat, aquest mosaic és de la dimensió natural del patrimoni industrial, és a dir, aquí no hi ha cap vapor, aquí no hi ha cap xemeneia, tot i que a la fàbrica a Molins de Rei hi havia una xemeneia, perquè és cert que algunes fàbriques, que en principi eren fàbriques de riu, pels seus processos, sobretot els acabats, necessitaven aigua calenta i a vegades vapor, i llavors muntaven una maquineta de vapor. I coexistia la fàbrica de riu amb una petita instal·lació de vapor. Aquesta és la raó. Jo preguntava que les fàbriques tèxtils que hi ha Riu Llobregat amunt, quin nom reben? Que també tenien colònies pels fabricants, pels treballadors, i jo vaig estar treballant a la Confederació Hidrogràfica del Pirineu Oriental, que estava al mateix edifici on hi havia Agenda i Obres Públiques, via Lietan, i portava tot el registre dels cànons que tenien que pagar a les fàbriques de l'aigua que agafaven del Llobregat. Llavors aquestes fàbriques com s'anomenaven? Sí, eren fàbriques de riu. El que passa és que aquí hem parlat, amb la xerrada, hem parlat només del Baix Llobregat, de la comarca. Llavors, al Berguedà hi ha, i al Baixes, sobretot al Baixes, hi ha moltes fàbriques de riu. I algunes d'aquestes fàbriques de riu tenien colònia, també. Sí. Vam visitar una que molt interessant a Gironella. A Gironella, sí. El grup d'estudis, no sé si se'n recordeu. Sí. Les visites a les colònies industrials són molt interessants, normalment. Dic que el dipòsit d'aigües que hi ha a Finestrelles, que suposo que deu donar aigua a Barcelona ciutat, venen de la central aquesta o del dipòsit que hi ha al camí de les aigües o agafen aigua d'un altre lloc? El dipòsit de Finestrelles... Suposo que parla vostè del dipòsit que és vist, que està a prop de Sant Joan de Déu. D'aquí Esplugues és el dipòsit de Finestrelles. Clar, sí. Aquest és el dipòsit de la cota 172. Aquest dipòsit rep l'aigua de la instal·lació que va... Això és una mica complicat i sense pissarra, sense pantalles, és més difícil perquè s'imaginin. Jo ho dic de paraula, no puc dibuixar, però de l'estació de bombament de Cornellà, la de la cota 10, es bomba tot l'aigua al dipòsit de la cota 100 d'Esplugues, que és aquest dipòsit del carrer Indústria... Del carrer del Nord. Del carrer Nord, això. Aquest és el dipòsit cota 100. Aquest és un dipòsit i estació de bombament. D'aquí, per bombament, es bomba al dipòsit de Sant Pere Màrtir, cota 300. Del camí de les aigües. Del camí de les aigües, que hem vist aquí. Però per gravetat, per la carretera de Collblanc, baixa fins a una estació de bombament que hi ha a el que actualment és la seu de la Societat General d'Aigües de Barcelona, que està a darrere de l'hotel aquell que abans es deia Juan Carlos I i ara no sé com es diu, Gran Melià. A sota, darrere i a sota d'aquell hotel hi ha la seu d'Aigües de Barcelona. Allà hi ha una estació de bombament. I d'allà es bomba al dipòsit de la cota 172, que és aquest que vostè diu. De Finestrelles. Exactament. De tota la vida ja l'hem vist allà dalt. És aquest dipòsit. Jo de petit, de jovenet, anava amb autobús a l'escola industrial, passava per allà per l'autobús i sempre em cridava molt l'atenció aquell... Queda sobre d'un turonet. Sí. Allò és la cota 172 i es bomba des de darrere de l'hotel Melià aquest. I d'allà tota aquesta aigua és per Barcelona, diguéssim, no? Sí, els barris... La Mercè i per tots els barris. Exacte. I Sarrià i tot això. Exacte. M'ha agradat una cosa que es diu que anéssim a visitar i jo afegiria que la gent d'Esplugues anés a visitar el viaducte aquest de Cal Nyap, al carrer de Can Clota, perquè ja té una empresa de construcció i li queden 5 o 6 anys perquè passi com a Montesa, quedarà pla i ja desapareixerà perquè per edificar tenen que deixar-ho pla tot allò. I encara som una generació que encara ho podem veure en vida. Sí, estic totalment d'acord amb tu. Penso que aquí, jo no sé si aquí hi ha algun de l'Ajuntament o vostès tenen alguna influència, però jo estic convençut que l'Ajuntament tindria... Els ajuntaments en general, jo no parlo ara, no vull criticar l'Esplugues perquè no sé com va. No, però no és la meva intenció, però sí que tindrien que tenir una mica més de cura d'aquests elements patrimonials que són clarament
patrimoni industrial, i jo penso que els aqüeductes, aquests dos, no tant el Camí de les Aigües, que és un aqüeducte una mica dissimulat, però aquests dos, a més de patrimoni industrial, jo penso que són patrimoni arquitectònic i que es tindria que conservar. Si els ajuntaments no treballen el tema, no ho farà ningú. Bueno, la societat civil, vostès segurament tindrien que pressionar una mica perquè aquests aqüeductes es mantinguin. Teniu una copeta de cava al segon pis, podeu pujar amb l'ascensor. Jo voldria dir una cosa, i és que hi ha una persona aquí que m'ha dit que no volia parlar, però que si ell no parla ja parlaré jo en nom seu. On està? El Vicenç. S'ha amagat. Està allà. El Vicenç Alabart, el marit de la Rosa, ell és criat a la companyia d'aigües de Cornellà. És a dir, el seu pare, jo no sé quins anys hauria començar, el 1910 o el 1920, no ho saps. Va venir de les Terres de l'Ebre i va venir cap aquí. I ell es va criar allà amb tot el coneixement de la companyia d'aigües de... I si algun dia li voleu preguntar, ell us ho explicarà de primera mà. Però sí que cridava molt l'atenció, per exemple, quan van fer la depuradora de les aigües, al cap d'un temps jo la vaig anar a visitar perquè, per treballar el meu pare allà tenies una sèrie d'avantatges que potser els altres no tenien. I cridava molt l'atenció quan passava l'aigua pels filtres, no? Que era una aigua que agafaven del riu, negra, i quan anava passant pels filtres i al final et donaven el cop de gràcia, no? Deia, vine, que ara veuràs com surt l'aigua. Llavors veies una aigua clara, transparent, una cosa gran. I una pregunta que et volia fer. L'aigua que hi ha des de dalt, de la cota 300, aquesta aigua no anava a parar a Altures, també? Que hi deien Altures, que està allà a la plaça Sant Llei, sota la plaça Sant Llei. Allà hi havia també una centraleta i allà també era un parc molt gran que ara l'han deixat per la gent i només s'han quedat un tros les aigües. Sí, d'aquesta cota 300 s'alimentava Sarrià-Sant Gervasi i el que internament a la Societat General d'Aigües de Barcelona li deien Altures. Altures, sí. I s'alimentava també Tibidabo. El Tibidabo s'alimentava des d'aquesta... De totes maneres, per arribar al Tibidabo hi ha una petita estació de bombament creuada la via del funicular de Vallvidrera. Hi ha una petita estació de bombament que bomba fins a la cota 600 del Tibidabo. Que allà al Tibidabo hi ha un dipòsit. Sí, el dipòsit ja me'n recordo jo del Tibidabo també. És el que puc dir. Sí. No, que són bombes, ara són bombes elèctriques. Bueno, alguna part, sí, clar. Sí. És que Esplugues esteu en una cota que té una certa mala llet, perquè si estiguéssiu els de cota baixa no ens vam quedar sense aigua, perquè clar, és com si tens un edifici i un dipòsit a dalt i els primers que es queden sense aigua són l'últim pis, després el del següent, i els que mantenen l'aigua tota l'estona són la planta baixa, no? I aquí passa una mica el mateix. Vosaltres, Esplugues, esteu a la cota 100, és una cota que es serveix des de la cota 172 i si hi ha molt de consum ràpidament baixa el nivell i si no tens bombament doncs et quedes sense aigua. Sí. A molts edificis va passar això, que tenen bombament a baix, que si no funcionen les bombes, els del tercer tenien aigua i els del cinquè no tenien. Doncs donem per acabat l'acte i moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, Xavier.